Doncs Ràdio Ciutat de Tarragona fa 6 anys, curiosament la meitat dels anys que porto de trajectòria radiofònica, 12 anys des de que el 2008 em vaig encoratjar a fer també una emissora també online, una emissora per internet, Ràdio Interferències, on fèiem diversos espais i programes d'entreteniment, de diversió, de bromes, d'entrevistes a personatges famosos, d'imitacions, una etapa que recordo amb bona estima, que va donar bons resultats i que entusiasmava. Els anys posteriors, estudiant a la URB, a periodisme, vaig tindre l'oportunitat també de fer pràctiques a diversos mitjans, al propi gabinet de la URB, vaig estar també fent pràctiques al Diari de Tarragona, a Tarragona Ràdio, recordo també el taller de ràdio al microones amb diversos companys que m'entusiasma haver vist també la seva projecció i la seva trajectòria i els camins que han anat emprenent. Amb alguns d'ells fins i tot hem tingut l'ocasió de treballar a posteriori de forma conjunta. I a Ràdio Ciutat de Tarragona, pues, amb aquesta passió personal per la vessant de l'entreteniment, recordo que els primers programes van ser, per exemple, el programa Digues la teva, on fèiem un programa divertit a partir de preguntes i respostes recollint veus a peu de carrer. Després van arribar altres espais amb el meu toc personal de tarragonisme, com és a la plaça Corsini, després també la primera temporada de Carrer Major, i fins als dies d'avui. No me vull deixar, sobretot, Carnaval, que també ha sigut una aposta personal des d'ara ja fa 4 anys, en què un dia amb una idea esbojarrada vaig anar al veredicte del concurs de comparses i aprofitant que portava la càmera per fer fotos i vídeos per al Mirador TGN, que és un blog tarragoní personal meu, doncs no em vaig limitar simplement a recollir el so ambient del resultat de les comparses, sinó que agafat per l'eufòria del moment, doncs em vaig posar a fer entrevistes als guanyadors i tot i la qualitat i la foscor de la nit, doncs vaig penjar aquells continguts en vídeo amb uns bons resultats, cosa que em van fer veure que per l'edició següent havíem d'apostar per fer un espai pròpiament del Carnaval, amb entrevistes als protagonistes, a les comparses. De fet, ja fa 4 anys que això es diu Cobertura Carnaval a Ràdio Ciutat de Tarragona, un espai que a més ha sabut donar resposta al reclam i a les peticions que les comparses ens havien traslladat des del primer dia, que volien més difusió, més visibilitat, més cobertura, i en aquest sentit també donant visibilitat l'aposta en el format vídeo. Per tant, un honor haver format part d'aquests 6 anys de Ràdio Ciutat de Tarragona. Felicitats a tot l'equip i esperem que tinguem molts més anys. Ràdio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.